era de ben segur el matemàtic més productiu científicament que visqués a Catalunya als anys 40, 50 i 60. Un matemàtic singular, que excepcional, en raó de les circumstàncies de l'època i de les seves circumstàncies personals. L'un des plus grands mathématiciens espagnols, sinon le plus grand. Durant el seu temps no va tenir el reconeixement que es mereixia a la seva baula científica. Sí. Ferran Sunyer va ser la força de la voluntat, el compromís amb un ideal de vida dedicada a la creació. Un fora de sèrie, intel·ligentíssim, d'una senzillesa extraordinària, que aquella persona que va conviure amb el Ferran difícilment no es deixava influenciar per la seva forma de fer. Quan jo estudiava la carrera de matemàtiques a la Universitat de Barcelona, a mi ningú me va parlar mai d'en Ferran Sunyer Balaguer. No l'havia vist mai abans, però ni tan sols sabia que existís. Ni cap professor, això també és més sorprenent, cap professor ens en va parlar mai. Un dia vaig veure ja una referència a un Sunyer Balaguer, dic, caram, sona català aquest senyor, no? I va ser la primera vegada com vaig veure aquest nom. Ell va morir l'any 67, que va ser l'any que jo vaig entrar a la universitat a estudiar matemàtiques. Ell va morir el mes de desembre i jo no recordo que es fes absolutament cap acte, cap menció, cap homenatge a una persona que era clarament un matemàtic de talla internacional i n'hi havia poquíssims en aquella època a Espanya. Un alumne de matemàtiques de Barcelona de grau, no? Li preguntéssim qui era el Ferran Sunyer Balaguer, segurament ens diria que no el coneix. La figura de Ferran Sunyer ha estat desconeguda, no poc coneguda, sinó desconeguda. A vegades la comunitat nostra, encara que conegui els seus avantpassats, li costa molt reconèixer-los. Ferran Sunyer i Balaguer neix a la ciutat de Figueres el 6 de febrer de 1912. Els seus pares, Àngela Balaguer i Ricard Sunyer, pertanyen a famílies de classe mitjana alta empordanesa. Ricard Sunyer prové d'una important saga de metges, professió que ell també exerceix. Pocs dies després de néixer, a en Ferran se li diagnostica una atròfia del sistema nerviós, el que avui es coneix com a paràlisi cerebral. Amb tota probabilitat, la seva paràlisi cerebral era per un problema d'asfíxia en el moment de néixer. Doncs aquesta asfíxia va provocar unes determinades lesions, però no tot el cervell estava lesionat, sinó només unes determinades zones cerebrals que li donaven una indemnitat de cara al desenvolupament de la intel·ligència, però en canvi li donava un trastorn de la seva motricitat que no era tant amb el sentit de paràlisis com el fet de no poder-se moure, sinó que un trastorn del seu moviment amb una dificultat tant d'equilibri com de no arribar a les capacitats d'autosuficiència personal i amb molts moviments abigarrats, moviments estranys, tant a la seva cara com a les seves mans. Els metges, però, creuen que la paràlisi cerebral també afecta la capacitat intel·lectual de Ferran
i desaconsellen la seva escolarització. 2 anys més tard, el pare de Ferran emmalalteix de tuberculosi. Al seu llit de mort pronuncia les darreres paraules per a la seva dona. Em sap molt de greu perquè et deixo amb un nen que no és normal. Ricard Sunyer i Molines mor als 30 anys d'edat, sense poder imaginar el camí que està a punt de prendre la vida del seu fill. Mesos després, la germana d'Àngela Balaguer mor també de tuberculosi i deixa orfes 3 nens, de l'edat de Ferran. Amb 24 anys, Àngela adopta els seus nebots, Maria dels Àngels, Maria i Ferran Carbona. La nova família s'instal·la a Barcelona, al domicili de l'àvia materna, situat al barri de les Tres Torres. Al petit pis del carrer d'Àngel Guimerà, en Ferran comença a donar indicis del seu talent. La seva mare ja el tenia a la falda i estava llegint el diari i ell amb 4 anys va dir «Mira qui s'ha mort la fulana de tal», veient una esquela al diari. I llavors es van adonar a casa seva que ell havia après a llegir i en devia aprendre sol. Simplement perquè havia correlat les lletres que veies impreses amb el so que la gent en parlava. I per tant, quan la seva mare va descobrir que ell per si sol ja havia començat a llegir, desoient els consells dels metges, ella li va començar a explicar tot el que podia explicar una mare que la seva formació tampoc era científicament molt completa. Ella sabia sentia que el seu fill era un noi intel·ligent i que captava moltes coses. Pensa que el paper de la família és fonamental. I si ells creuen que tu pots, tu acabes podent fins on arribes, però acabes podent. Si ells te transmeten tu no pots, això costa molt, costa llançar-te perquè la societat ja de per si te posa moltes dificultats. Els anys transcorren amb tranquil·litat per a la família. Els nens creixen com a germans. Els cosins Carbona van a escola i, amb el temps, completen la seva formació acadèmica. En Ferran estudia enginyeria a l'Institut Químic de Sarrià. L'Àngels es decanta per la pintura i la Maria pel títol d'auxiliar de labors pràctiques. Ferran, des de casa, aprofita els llibres dels seus cosins per instruir-se, especialment els de ciències de Ferran Carbona. El cosí també li proporciona tots els llibres que li demana de la biblioteca de l'Institut Químic i de la Biblioteca de Catalunya, d'on els agafa en préstec com si fossin per ell. Era un lector insaciable, tot i que ell no podia ni tan sols passar les pàgines del llibre. Després, més endavant, ja ho va aprendre a fer. Ell, els seus apunts, era la seva memòria. I, esclar, aquesta gimnàsia cada dia de recordar de memòria tot el que havia llegit, realment, ja suposo que això va ajudar a crear una intel·ligència excepcional. I a partir d'aquí, ell hi va començar a agafar afició, primer a l'astronomia, després a la física, després, esclar, per poder estudiar física i astronomia necessitava l'àlgebra i les matemàtiques, i així es va començar a anar demanant cada vegada més llibres més especialitzats. I així es va anar fent autodidacta. El Sunyer jo crec que s'hauria de definir com el representant català de l'escola francesa d'analistes, d'anàlisi matemàtica, més concretament de la teoria de funcions de variable complexa. Aquí és on va fer el gruix de la seva feina en recerca i després també va fer una petita part en el camp del càlcul infinitesimal. I a més es va acabar dedicant a un tema que no hi havia tradició a Barcelona ni a tot l'estat espanyol. Poder l'única excepció de Madrid hi havia una altra persona que es deia Ricardo San Juan que treballava amb els mateixos temes. És a dir que en quant al context local era una persona aïllada científicament. El 1933, estudiant un llibre de matemàtiques superiors de Joseph Alfred Sarret, Sunyer troba un error en una demostració que ha passat inadvertit per a l'autor. Amb 22 anys, sense cap títol ni formació més enllà de l'autodidàctica, Ferran Sunyer escriu una carta al secretari permanent de l'Acadèmia de Ciències de París, Émile Picard, amb la intenció d'informar-li de l'error i de publicar els seus resultats a una revista matemàtica. Però Picard no respon. El primer intent de Ferran Sunyer per incorporar-se a la comunitat matemàtica no resulta com ell esperava.
Durant la Guerra Civil Espanyola, Sunyer fa un segon intent per donar a conèixer els seus treballs matemàtics. Aquest cop, l'escollit és Jacques Hadamard, un prestigiós matemàtic francès, de gran renom dins l'especialitat que Sunyer estudia. El seu procés creatiu jo crec que era aquest. Treballava sobre articles que li venien de l'escola francesa, que ell els mirava d'entendre profundament, i els entenia profundament, molt profundament, més profundament que l'autor, probablement, on descobria errors, i a partir d'aquí és on ell els generalitzava o els intentava millorar. La resposta de Jacques Hadamard arriba mesos després. El matemàtic ha llegit el seu treball, l'ha trobat interessant i l'ha presentat a l'Acadèmia de Ciències. El 6 de febrer de 1939, el treball es publica a la revista Confendi de l'Acadèmia. Hadamard était un homme extrêmement rigoureux et qui n'aurait pas accepté n'importe quoi de n'importe qui. Et par conséquent, il avait certainement Sunyer en grande estime. L'abril de 1939 arriba la fi de la guerra i, amb ella, les conseqüències. Era una època molt dura, l'època de la postguerra, l'època de l'autarquia. Alguns dels millors matemàtics havien marxat o hagut de marxar per diverses raons polítiques. Els joves més interessants havien marxat d'Espanya i l'ensenyament era relativament pobre. Alguns familiars de Ferran Sunyer es veuen obligats a exiliar-se. Entre ells, el seu cosí, Ferran Carbona, que marxa a París. El començament de la Segona Guerra Mundial interromp el contacte entre Ferran Sunyer i Jacques Hadamard. Però la presència de Ferran Carbona a París li facilita l'accés als matemàtics francesos. Després de l'alliberament de la capital francesa i un cop acabada la Segona Guerra Mundial, Ferran Carbona contacta amb Zolem Mandelbrot. Mandelbrot, deixeble predilecte de Hadamard, és una de les grans autoritats internacionals en l'anàlisi matemàtica, l'especialitat de Ferran Sunyer. C'était un homme d'une très grande simplicité. Il en était même humble, disons, et que, en fait, il a eu de très nombreux élèves dans des domaines extrêmement difficiles, sur les fonctions qui ont une pathologie extraordinaire et qu'il a réussi à développer de façon tout à fait intéressante. Mandelbrot llegeix un dels treballs de Ferran Sunyer i es reuneix amb el cosí Carbona a París per donar-li la seva valoració. Estimadíssim Ferran, el professor Mandelbrot ha llegit atentament el teu manuscrit i troba els teus resultats interessants. Creu que el treball es pot publicar, però hi ha dos inconvenients que s'han d'arreglar perquè això pugui passar. El nivell de francès deixa molt a desitjar i també s'ha de millorar l'estil matemàtic de la memòria. No cal que et digui que em feu grans elogis de tu i que em digué eres un matemàtic molt dotat. Ara et presentarà la Société Mathématique, de la qual seràs membre i rebràs totes les seves publicacions. No em resta més que d'enviar-vos a tots una gran abraçada i a tu, estimadíssim Ferran, molt especialment. No pots imaginar-te com t'admiro i com t'estimo. El teu cosí, Ferran Carbona. Hi ha un problema d'estil, hi ha un problema de normes, un problema d'estàndards que s'ha d'aprendre, que són coses, és el saber com es fan les coses i realment a l'Espanya dels anys 40 i 50 hi havia molt pocs matemàtics que estiguessin en aquest nivell, diguem-ne, que coneguessin la manera de treballar de la comunitat internacional. 4 anys més tard, el treball de Ferran Sunyer i Balaguer es publica a la prestigiosa Acta Matemàtica, fet que li obre les portes al reconeixement internacional. Acta Matemàtica és una revista, avui en dia, jo crec, de les 3 primeres en quant a consideració. Només hi ha hagut 3 matemàtics vinculats a institucions catalanes que hagin publicat Acta Matemàtica. A la Universitat Espanyola d'aquell temps, un matemàtic que publiqués Acta Matemàtica, doncs no n'hi havia cap altre. Això és evident que ella estava molt per sobre.
i malgrat això, ell oficialment no tenia l'etiqueta d'investigador en matemàtiques, era una persona que estava a casa seva i feia articles. Admirat per la figura de Ferran Sunyer, Zolem Mandelbrot ofereix al català la possibilitat de treballar amb ell a França i fins i tot d'atorgar-li el diploma de doctor de la Universitat de París sense haver de cursar la carrera de matemàtiques. Però, malgrat desitjar la feina i el càrrec, Sunyer refusa la proposta. La paràlisi cerebral complica els desplaçaments i resulta molt costosa. El jove matemàtic sap que, si marxa a viure a París, difícilment podrà tornar a Barcelona i no vol renunciar a la seva ciutat. Fets com aquests fan que Ferran sigui cada cop més conscient del contrast entre les seves capacitats intel·lectuals i les seves limitacions físiques. Era una persona amb una greu discapacitat física que li impedia escriure, que li impedia valdre's pel seu compte, havia d'anar sempre amb una cadira de rodes, necessitava l'ajut permanent de la seva família certament per alimentar-se, fins i tot per escriure els seus papers. Ell parlava amb dificultats perquè la paràlisi li afectava parcialment els muscles de la cara. Li teníem una mena de carinyo i simpatia perquè el veiem que tenia un problema d'algun impediment o així, però al mateix temps ens feia una mica de cosa perquè quan parlava ens costava entendre'l i sí, feia un respecte, feia una cosa. El Ferran, amb el cotxet, el tenien agafat, vull dir, com una faixa, i el que és el respaldo del cotxet. Bueno, era com cargolat, tot ell. La seva posició natural era tirar endavant i hagués caigut a terra, perquè no tenia guant. Quan te veuen en la cadira, així, en el braç, així, dalt, la gent, no sé per què, té una tendència a pensar que això comporta una discapacitat intel·lectual tremenda i te tracten com si fores tonto o com si fores un xiquet xicotet. Amb l'objectiu de guanyar-se la vida com a matemàtic al seu país, Ferran Sunyer comença a publicar treballs a revistes estatals, com la revista matemàtica hispanoamericana i Colectània Matemàtica. També es presenta a premis d'àmbit estatal. Quan veu que els seus articles, que la seva obra matemàtica és apreciada, a fora té valor i vol fer una carrera professional de la recerca matemàtica, doncs necessita donar-se a conèixer. Una manera que em sembla clara és a través dels premis. I per això ell, d'una manera molt decidida i molt regular, es presenten premis a l'any 47, el 50. Un d'aquests premis és el de l'Institut d'Estudis Catalans. La institució cultural catalana, després de la guerra, lentament i de manera clandestina, ha anat reprenent la seva activitat. Ferran Sunyer guanya el Premi Insigne de l'IEC, el Premi Prat de la Riba, i obté el reconeixement de la comunitat intel·lectual catalana. Un fet important per al matemàtic, que sent una gran estima per la llengua i cultura que li són pròpies. Sunyer col·labora amb l'IEC per ampliar i millorar la terminologia matemàtica catalana. Anys més tard, Ferran Sunyer assolirà el càrrec de vicepresident de la Societat Catalana de Ciències Físiques, Químiques i Matemàtiques i la direcció de la secció de Matemàtiques. Ell treballava en català i allà on anava em feia gala del seu catalanisme. El fet de fer-se respectar el seu nom, Sunyer amb ella no, Sunyer amb Y, això en aquella època ja era una rebeldia, un comportament bastant heroic, un comportament molt de resistència. Si el que escric en català, com si ho fes en qualsevol altra llengua, és dolent, ningú no em farà cas. Però si el que escric en català és bo i interessant, serà conegut per tot arreu. Ferran Sunyer i Balaguer viu a cavall entre Barcelona i l'Empordà. Estiueja sovint a Roses amb la seva família paterna i estableix com a segona residència el Mas de Can Batlle, patrimoni del seu pare, situat a Vilajoan, al municipi de Garrigàs. Ferran li agradava molt el camp i l'Empordà.
l'Empordà hi tenia el cor robat. Ell deia que es hagués quedat sempre a viure a Vilajoan. El que passa que no podia, perquè per la feina que feia, clar, la relació la tenia més còmoda a Barcelona. La casa era una casa de pagesos, una casa rural d'abans, i llavors ells s'hi van fer un pis molt maco i s'hi van fer una rampa. I així amb aquesta rampa ells podien pujar i les seves cosines el pujaven i baixaven amb la cadira de rodes sense haver de treure d'allà. A Vilajoan, ell portava la finca. I llavors, a l'hora de conrear, els masovers parlaven sempre amb el Ferran, a veure què li semblava que conrear blat, conrear alfals, i llavors ell s'implicava molt. I després, a l'hora de passar números, sempre ell amb les seves cosines i amb els masovers, sempre estava ell ficat en allà. I cada estiu anaven allà a sota el pi i feien la berenada i ells a llegir el que feien. Un cosia, la Modesta cosia, els altres pintava i sempre estaven allà sota el pi, ara a l'estiu, perquè venien per les vacances només, A Londres van pujar amb un taxi i, esclar, es va trobar que amb el taxi no va haver de sortir de la cadira. He trobat el cotxe que m'agrada a mi. I inclús em penso que va haver de demanar un permís oficial aquí perquè no les deixaven exportar. Ho va demanar, que llavors ell ja havia agafat una reputació, li van donar el permís i va comprar un taxis d'Inglaterra, de Londres, i el va portar aquí, i llavors el pujaven i baixaven, i diu, veu, Narcís, que és pràctic això? Per ell el mar era com una espècie d'alliberació. Quan venia i estava en el mar, ell feia una cara d'estar com absorbit per tota aquella grandesa. I com ell era una persona que no deixava de fer res, que no poguessin fer els altres, ens els duíem amb la barca. I recorda que, clar, com que ell no es podia moure, quan hi havia vent en contra en la barca, s'esquitxava molt. I ell amb ell l'esquitxaven i, sortia mulladíssim, però contentíssim, i cada vegada que s'esquitxava feia un somriure com que deia, això està bé, això està bé. Més enllà dels concursos i les publicacions, Ferran Sunyer vol introduir-se dins la comunitat matemàtica espanyola i treballar de manera estable al seu país. Però el panorama que troba és desolador. L'Espanya de Franco, en els anys 40, 50, 60... A finals dels 60 les coses van començar a canviar una mica. Tenia una sèrie de limitacions molt grans en la seva infraestructura científica. L'estat de les biblioteques en general era deplorable, es rebien poques revistes estrangeres, no hi havia unes dotacions estables per comprar bibliografia i mantenir-la actualitzada. O sigui, realment era difícil fer recerca a Espanya. Era molt normal que els investigadors es fessin la seva pròpia biblioteca, perquè les institucions en general no es preocupaven de tenir el material adient. No hi havia més que 3 facultats de matemàtiques a Espanya. Hi havia Madrid, Saragossa i Barcelona. Al principi, després de la guerra, el doctorat només es podia fer a Madrid. És a dir, la Universitat de Barcelona no podia fer doctorats. Les universitats tenien molt poques places, només hi havia, com a places permanents, de fet només hi havia catedràtics. Llavors, tota la resta de personal que treballava a la universitat estava condemnat a una situació molt precària fins que no
arribaves a ser catedràtic, els que hi arribaven, que eren una minoria. La vida d'un matemàtic no era una vida gens fàcil. La remuneració sempre era una remuneració d'un catedràtic, era una remuneració molt escassa, i si no fos per alguns petits complements, com venda d'algun llibre que podien, diguem, un llibre de text, que potser ells no obtenien algun benefici o alguna cosa així, l'administració de la familiar era una administració fèrrea. Pensem una persona com el Ferran Sunyer Balaguer on podia treballar. Bé, no podia donar classes a la universitat. L'únic lloc on jo veia una persona com el Sunyer encaixable doncs és el que es diu el Consejo Superior d'Investigacions Científiques, que en aquell temps era la màxima institució de recerca espanyola, i on allà els investigadors, com que no tenen obligacions docents i l'únic que se suposa és fer recerca, és quelcom on el Sunyer hi podia encaixar, és el que feia i era competent fent-la, no? Per tant, allà hi podria encaixar. El Consejo Superior d'Investigacions Científiques, el CSIC, és la principal institució de recerca de l'Espanya franquista. Creat pel règim el 1939, substitueix la Junta de Ampliación de Estudios e Investigaciones Científicas, existent des de començaments de segle. Els primers estatuts del CSIC contemplaven la possibilitat que el president del CSIC podia nomenar a una persona per un determinat càrrec d'investigador. Encara que no tingués els títols universitaris requerits normalment, aquesta possibilitat de nomenar càrrecs a dit només es va exercir d'una forma molt selectiva i en casos molt particulars. En el cas de Sunyer no es va fer aquesta excepció, no es va utilitzar aquest mecanisme. Sunyer s'afilia a la delegació del CSIC a Catalunya. Malgrat la seva vàlua com a matemàtic, el seu reconeixement internacional, els seus treballs de recerca i premis obtinguts, és nomenat tan sols professor col·laborador, la categoria acadèmica més baixa després de la de becari. Comença la lluita de Ferran Sunyer per millorar la seva situació laboral i aconseguir el càrrec d'investigador del Consell Superior d'Investigacions Científiques. Una lluita que durarà tota la vida. Malgrat no tenir oficialment el títol d'investigador, Sunyer continua treballant com a tal i publicant articles a diferents revistes matemàtiques. Ferran Sunyer era una persona molt metòdica, s'aixecava cada dia, després de preparar-lo, el deixaven aïllat en el seu despatx, amb els papers, amb els articles, les coses que volia llegir a sobre de la taula, i treballava de cap. Quan tenia un article, diguem-ho així, una sèrie de resultats de demostracions matemàtiques completades, aleshores cridava a algú i ell dictava els resultats, les demostracions, i era passat a màquina i era enviat a les revistes o a qui fos. Jo el record que en tinc més d'ell és quan ell sortia a prendre el sol, que em sembla que devia ser una hora fixa cada dia, perquè tinc la vaga idea de que deien, mira, ja són les 12, que el Ferran ja està al balcó. Llavors el posaven allà a prendre el sol. Els dissabtes, generalment els dissabtes a la tarda, s'organitzaven tertúlies a casa d'ell. A ell li agradava molt que la gent les anés a veure, perquè com que ell estava moltes vegades sol, pensant en les seves coses, quan venia gent s'entretenia. I el que feia era escoltar, perquè com que li costava una mica parlar, el que li agradava més era escoltar. I recordo que es feien les taules de tresillo. I llavors, a vegades, també es muntaven campionats d'escacs. Ell tenia una ment privilegiada. Era capaç de jugar una partida amb 2 o 3 persones diferents. O sigui, a 3 persones jugava la partida, jugava amb un, després seguia amb l'altre, després seguia amb l'altre. I a vegades jo jugava en una habitació amb els escacs i ell en una altra habitació només amb el tablero dels escacs. O sigui, jugant a cegues. I llavors, jugant a cegues, em guanyava. Ferran Sunyer participa a Barcelona en conferències impartides per professors convidats, molts d'aquests suggerits per ell mateix, i on té l'oportunitat de conèixer-los personalment. És el cas de Ricardo San Juan, un dels matemàtics creadors més importants de l'Espanya del moment, que comparteix la seva mateixa disciplina i passió per la recerca. San Juan esdevé un personatge clau per a la carrera de Ferran Sunyer.
Fascinat per la seva trajectòria autodidàctica, Sant Juan troba injust el tracte que Sunyer rep per part del CSIC i al llarg de la seva vida fa el possible per ajudar-lo. Ricardo San Juan aconsegueix que el reconegut matemàtic espanyol Julio Rey Pastor s'interessi per la figura de Ferran Sunyer. Rey Pastor ha sigut un dels personatges més influents en la matemàtica, jo potser diria fins i tot de la ciència espanyola a la primera meitat del segle XX. Un personatge enormement brillant, posa en marxa una sèrie d'iniciatives que realment canvien el clima de les matemàtiques a Espanya. Julio Rey Pastor, defensor de la ciència i el talent, fa gestions a favor de Ferran Sunyer davant les autoritats del CSIC i converteix el jove matemàtic en un dels seus protegits. Al llarg dels anys, aconsegueix que millori la situació laboral de Sunyer, però, malgrat l'esforç, no pot fer realitat el nomenament d'investigador que el català desitja i creu merèixer. Un altre dels matemàtics de gran influència a la vida de Ferran Sunyer és el català Ernest Coromines, un dels protegits de Rey Pastor. Coromines es converteix en un dels millors amics de Ferran Sunyer. Els dos matemàtics comparteixen confidències, èxits i frustracions al llarg de la vida. El 1953 publiquen conjuntament a Comprendre un teorema de caracterització de les funcions polinòmiques, un dels treballs més coneguts a la trajectòria de Ferran Sunyer i l'únic que publicarà mai en col·laboració amb un altre matemàtic. Dotat d'un gran valor didàctic, anys més tard, el teorema de Coromines-Sunyer quedarà inclòs en un famós llibre de text del reconegut matemàtic nord-americà Ralph Boas. L'any 1955, Ferran s'enfronta a un dels moments més tràgics de la seva vida. La seva mare, Àngela Balaguer, mor als 65 anys d'edat. Generosa, forta i d'una amabilitat colpidora, la seva pèrdua entristeix profundament la família, especialment en Ferran, i posa de manifest la seva dependència. Quan es va morir la tia Angeleta, van ser les dues germanes les que se'n van fer càrrec d'ells i llavors no es van casar mai, es van dedicar a estar amb el Ferran i ajudar-lo en tot el que podien. Depèn d'una altra persona en la mesura en què necessita ajuda per a coses fonamentals com són vestits de despullar-se o per anar al servei. Afortunadament, per a la resta de coses, si ho tinc més o menys adaptat, puc anar tirant, però clar, són coses bàsiques. Afortunadament, procuro suplir-la sempre en una autonomia de pensament molt important perquè si no m'agobiaria moltíssim si no tinguera això. Si la dependència física tinguera dependència vital també dels demés, seria terrible. Àngels i Maria Carbona, per a qui Ferran és un germà, decideixen prendre cura del matemàtic tal com havia fet la seva mare. Maria abandona la feina de mestra i es dedica plenament al seu cosí, mentre que Àngels continua exercint de professora de pintura a una escola del barri del Clot de Barcelona. De caràcter optimista, des de ben petites les dues germanes es mouen en prestigiosos cercles intel·lectuals, on es relacionen amb importants famílies empordaneses, entre elles els Dalí. Les Carbona comparteixen anys d'infantesa, amistat i aficions amb els germans Dalí. Maria, fins i tot, un primer amor de joventut amb el pintor Salvador Dalí. I Àngels, amb el temps, col·labora com a il·lustradora en un dels llibres d'Anna Maria Dalí. El suport de les cosines Carbona és fonamental per a la carrera professional de Ferran. Recordo que la cosina que l'ajudava en les matemàtiques me va comentar: bueno, jo de matemàtiques no entenc res. Jo sempre acompanyo el Ferran perquè li escric les coses que em diu que li fa falta que jo escrigui i l'acompanyo quan va a un congrés o una conferència, l'acompanyo per mirar les fórmules que feien servir els demés i aprenia a escriure els símbols. Era admirable perquè veies que sempre estaven amb ell, ajudant-lo, i realment deies, són dues persones completament dedicades a aquest senyor, no? Suposo que elles, encara que no sapiguessin matemàtiques, s'havien copsat el que era el seu cosí i es van dedicar la vida a ajudar-lo. Quan sortia del col·legi t'anava a veure el Ferran i a berenar. I llavors li feia plegar el seu estudi i li ajudava a fumar el cigarro. Fumava sempre amb una pipa molt llarga i li posaven el cigarro i ell apoyava el braç
i amb el moviment del cap ell fumava. I llavors moltes vegades estava allà amb el Ferran escoltant les conversacions de gran. Depèn de quins dies tenia alguna visita que a mi em deien avui no pots entrar. Perquè devia anar-hi algun senyor que devien parlar de matemàtiques o alguna cosa que devien pensar... Però com que a mi sempre em deien la nena, la nena no ho senti. El 28 d'abril de 1956, Ferran Sunyer i Balaguer guanya el Premi Nacional de Ciències Francisco Franco, un dels guardons més prestigiosos i ben dotats de l'Estat. Quan a ell li van donar el Premi Francisco Franco, ell no el va anar a recollir el premi. Jo m'imagino que està predisposat en allà que li donés el Premi al Franco, no en tenia la més mínima predisposició, perquè això sí, amb ells i la família, tota la nostra família, rebutjava molt aquest règim. El que passa que el fet de rebutjar-ho no podies dir en veu alta. I per tant jo suposo que la seva invalidesa li va servir de gran excusa per no anar-lo a recollir. Ell el que li interessava no era el premi que donava la mà al Franco, sinó que a ell el que interessava és que li donessin el taló. El premi, de gran ressò mediàtic, desperta l'interès de la premsa pel matemàtic català. Però ni tan sols el premi estatal més important ni la repercussió mediàtica fan que el Consell Superior d'Investigacions Científiques ascendeixi Ferran Sunyer. El CSIC justifica la seva decisió al·legant que el matemàtic no té cap títol universitari que l'acrediti com a tal. Per entrar en el Consejo havia de ser doctor. I ell no era res. I, clar, primer va haver de fer el batxillerat. L'any 1956, Ferran Sunyer decideix assolir el títol de batxillerat, la llicenciatura i el doctorat. Es matricula a l'Institut Maragall i mesos després obté el títol de batxillerat. Va anar molt ràpid. Després va haver de fer la llicenciatura de matemàtiques. Una de les assignatures que havia de provar és la que jo feia, de geometria diferencial de cinquè. I clar, jo li vaig dir, escolti, senyor Sunyer, jo no puc examinar, és vostè que m'hauria d'examinar a mi. Dic, amb el seu permís li posaré un excel·lent a l'acte i l'examen és per veure si saps o no en saps. I jo sabia, en Sunyer en sabia de sobres, és dir, que no calia examinar-lo, en sabia més que jo. El que li va costar menys va ser el doctorat, perquè de tesis doctorals en tenia moltes de fetes i publicades. El meu pare va ser una mica el seu fil conductor per arribar a obtenir els títols que li van caldre per poder-se situar com a investigador. Entre els papers que guardava el meu pare, guardava les paperetes de la universitat, que devia, diguem-ne, gestionar-li tots els tràmits i anar-les a recollir en última instància perquè l'altre no podia. Tot i obtenir els diferents títols acadèmics, el nomenament del CSIC no es consolida. La institució continua posant-hi traves. Sunyer se sent frustrat. Ara, més que mai, creu haver demostrat merèixer el nomenament d'investigador. Durant aquests mateixos anys, Ferran Sunyer participa a congressos i reunions internacionals que el porten a viatjar a diferents països europeus i coincidir amb matemàtics de fama mundial. Sempre acompanyat de les seves cosines, Sunyer és dels pocs estudiosos espanyols que assisteix a aquest tipus d'actes. Jo recordo que quan els primers congressos que vaig anar a fora, a Itàlia i a algun lloc, m'anava com angúnia també, aquest sentiment d'inferioritat que tenies amb els altres perquè veies que la gent feia coses i aquí no se'n feien. És una situació molt especial, no? El 1965, l'Institut de Recerca Matemàtica d'Oberwolfach organitza una trobada sobre anàlisi harmònica, branca fonamental de la matemàtica. Situada a la Selva Negra, Alemanya, aquesta institució és famosa per acollir reunions matemàtiques d'alt nivell. En aquesta ocasió, una trentena d'especialistes d'arreu del món són convidats amb invitació expressa, entre ells Ferran Sunyer. Un fet que deixa palès el prestigi internacional assolit pel matemàtic fins al moment.
Una altra evidència de l'alta estima que es té per la feina del matemàtic català es troba en la seva col·laboració amb la Marina dels Estats Units. Fins a la segona meitat dels 60, el Departament Científic de l'Oficina de Recerca Naval finança activitats de recerca aplicada d'interès militar i també recerca pura. Per fer-ho, recluta científics altament qualificats d'arreu del món. Alguns matemàtics espanyols, com Ricardo San Juan, col·laboren amb aquest departament. San Juan facilita el contacte de Ferran Sunyer a un dels representants de la Navy, que es posa en contacte amb ell. Jo li vaig demanar, dic, i l'UNS Navy, quins problemes us posa? Llavors ell em va fer agafar un paper i llapis i va fer un dibuix. I diu, pinta un barco. I em va fer dibuixar la trajectòria del sonar. Llavors em va explicar que el sonar no es propagava en línia recta en el fons del mar, sinó que es propagava amb unes formes, funcions dels estrats de temperatura. Diu, doncs jo els estic calculant el recorregut real del sonar en el fons del mar. Doncs, per tant, jo sé que un dels problemes que li posaven, devia ser aquest, però de fet, a mi em sembla que després, més endavant, feia simplement recerca matemàtica, o sigui que l'US Navy no només volien problemes concrets, sinó que també volien el desenvolupament de l'àlgebra en general i sobretot les funcions de variable complexa, que eren la seva especialitat. Ferran Sunyer farà recerca finançada per l'Oficina de Recerca Naval fins al moment de la seva mort. Al llarg dels anys 60, Ferran Sunyer comença a rebre correspondència de joves matemàtics d'arreu del món que busquen el seu criteri com a professional. El català llegeix els seus treballs i els ofereix orientació. Amb alguns hi estableix fins i tot una relació de mestre i alumne. Especialment destacable és el cas de 2 estudiants de l'Índia que sol·liciten la possibilitat de formar-se amb Sunyer a Barcelona. El matemàtic fa tots els tràmits oportuns davant les institucions espanyoles perquè la petició es realitzi, però les respostes que obté són negatives i aquests viatges mai no es consoliden. Aquest és un moment molt clar, molt clarament decisiu. Si això hagués pogut ser possible, si hagués pogut tenir aquest parell de persones joves que després van fer una carrera acadèmica normal, distingida, doncs potser haguéssim pogut parlar d'una escola al voltant d'ell. Jo estic convençut que li hagués agradat estendre la seva activitat matemàtica i un símptoma d'això era la relació, l'entusiasme en què em parlava d'aquests joves indis que l'escrivien i que li feien preguntes de matemàtiques. L'oportunitat de tenir deixebles no és l'únic somni al qual ha de renunciar el matemàtic. L'any 1967, membres de l'Institut d'Estudis Catalans visiten en Ferran Sunyer a casa seva. Sunyer, sotspresident de la Societat Catalana de Ciències i director de la seva secció de matemàtiques, és candidat a esdevenir membre de l'Institut. És lògic que fos proposat perquè, a més, ell tenia vinculació científica amb el nostre país, però a més també tenia un compromís amb el nostre país. I els membres de l'Institut no solament són científics, sinó que són gent compromesa amb el nostre país. Per tant, amb ell li hagués fet il·lusió des del punt de vista científic i des del punt de vista d'institució catalana. I estic absolutament convençut que devia tenir un gran disgust quan li havien dit, bueno, escolteu, això ho deixem-ho córrer, però això amb les teves condicions suposo que entendràs que tu no pots ser membre de l'Institut. I suposo que quan li van dir, suposo que tu m'entendràs, ell devia contestar amb el somriure als llavis, esclar que sí, no patiu. I això el va molestar profundament, perquè ell tenia com a principi vital que les seves limitacions eren físiques, però de cap manera eren intel·lectuals. Diguem que socialment ets més vulnerable, queda la sensació de que per la teua situació, per molt que et prepares i per molt, com n'hi ha molta gent que no té la discapacitat, d'entrada et donen menys oportunitats o que al final hagis d'acceptar un treball de menys qualitat pel fet de tindre una discapacitat en el que suposa no tindre un treball i no tindre autonomia econòmica. Sobretot que es produïsquen injustícies o situacions complicades, no per res, sinó per l'únic fet d'haver anat en una cadira de rodes, que jo ni ho he triat, ni tinc culpa, entre cometes, lo de culpa. El 9 de desembre de 1967, Ferran Sunyer i Balaguer és nomenat investigador científic de la Divisió de Ciències Matemàtiques, Mèdiques i de la Natura del Consell Superior d'Investigacions Científiques. El càrrec pel qual ha estat lluitant tota la vida.
El 27 de desembre, 18 dies després del seu nomenament, Ferran Sunyer i Balaguer mor a causa d'un trastorn cardíac. L'any de la Maria, la mort de Ferran els hi va afectar moltíssim. Jo crec que tota la vida després van viure per fer coses perquè el nom d'en Ferran sortís a la llum. La Fundació Ferran Sunyer Balaguer tindria un objectiu doble. D'un costat, honorar la figura del Ferran Sunyer, però a l'altra banda, donar una presència internacional de la comunitat matemàtica a fora, que això és una cosa que més aviat sempre havíem anat curs. Hi ha una component ètica molt important, hi ha una component política en la seva vida i hi ha un rigor intel·lectual, hi ha una dosis de civilitat molt destacable. El que la correspondència, els seus textos revelen, és una persona incisiva, amb un sentit del que és correcte fer, el que ell té dret a fer i el que ell està obligat a fer, i amb una gran fidelitat a la seva llengua i al seu país. No crec que hi hagués alguna paraula que fos lo suficientment important per definir-lo el que realment era ell. Ojalá algún día estas cosas no faci falta parlar-les, no? I que una persona com Ferran Sunyer simplement se la recordi com el matemàtic sense tot el component de la discapacitat, perquè no farà falta, perquè anar en cadira de rodes fora com el que porta unes ulleres. Després dels anys, si ara tu penses en Ferran Sunyer, tanques els ulls i dius què trauries d'ell? Esclar, la seva intel·ligència és evident, la seva dedicació és evident, però no li trauria això jo. Jo li trauria la simpatia que desbordava per tot arreu i l'optimisme. Persones que amb la seva situació tinguin com a element característic la simpatia i la satisfacció de viure, n'hi ha poques i jo crec que això ha de ser un exemple per molta gent.